La guerrilla a Catalunya majoritàriament és llibertària, excepte l'entrada del 44 que l'organitza el Partit Comunista. Llavors el funcionament és molt diferent. Per una banda pel tema de que són anarquistes, a l'altra banda perquè hi ha la frontera que permet que siguin accions no defensives sinó d'atac. A part hi ha l'altra particularitat que és la guerrilla urbana, a Barcelona, no? El Quico, el Faceries o grups com els Los Maños. En sèrio, que fa baixada, eh? Sí. Us estimo. Hombre, això està bé, això està bé. El 6 d'octubre van arribar. Van estar fins al 49. Vàries tropes. La primera va ser la tercera mixta amb un tio que es deia Castro. L'època en què hi ha més moviment sí que és a partir del 45 i fins al 44, 45 fins al 49. També és perquè, com que hi ha hagut la Segona Guerra Mundial, es pensa que com que han perdut els nazis i els feixistes, se suposa que, igual que hi ha hagut intervencions a altres puestos, doncs potser també s'intervé aquí. Van establir la primera base i d'aquests eren uns 20, en van pelar 7 a Santa Maria Meià. No l'acostumés, no? Aquí, no? Això, perfecte. Vale.